Hola, som El Dani, el Mas i jo, l'Ani, i us venim a presentar com netejar la nevera. Productes que farem servir seran Fairy, opcional, limpiavidres, abrillantador, quitagrasses, opcional, i fregai. Retirada dels calaixos. El que farem serà retirar tot el que hi ha dins de la nevera. Calaixos, menjar, de tot, per a que la nevera es quedi llista per a fer-li una neteja a fons. Loció del producte. El que farem és, després de quitar ja tots els calaixos, rociar el producte a la nevera. Mullar el fregai. Aquí el que faré és simplement mullar el fregai. No hi ha res més. Rentar la nevera. Aquest pas és molt important, perquè tenim que rentar calaixos, nevera, tot. Ho tenim que limpiar tot. En totes les superfícies i donar-li molt bé perquè la brutícia i els virus no es quedin a la nevera impregnats. Secar-lo tot. Aquest pas és molt important perquè no pot quedar restes del producte que hem ficat dins de la nevera. I ja per últim seria posar-li una miqueta d'abrientador. Aquest pas és opcional. Si no ho voleu fer, no l'hagueu. I fins aquí el nostre tutorial. Espero que us hagi agradat i fins la pròxima. Donar-li like i subscriure-us per als més tutorials de la cuina. Adeu!